No sé què en el vídeo. Bé, això és el que he pogut aconseguir gràcies d'Android i bé, intentarem començar amb modo carrera. Vull intentar, posarem hem creat un jugador que es diu fem una carrera de jugador entrenador, ¿vale? O sigui que perquè això no estava no està ara al FIFA 24, el 25, perdó. Serem argentins, centres d'esquerres. I jugarem amb un equip anglès, com quasi sempre. En aquest cas m'agradaria jugar amb un equip que en aquest moment estava... que ara mateix juga a 5a divisió, però aquí estava a 4a o a 2a, no sé. Estem parlant del Hartlepool. Hartlepool és una equip que juga a 5a, a 4a. Podria ser aquest una opció. Town, que és la segona, podem pujar a la Premier, però amb el lleu, amb el lleu. Substituiríem el i he d'escollir jugador. El meu, no? L'he creat per jo. No? Passa l'element argentino. Bueno, jo posaré a l'Engo aquest. Tag.
José, que és un nou carrer entrenador. Una carrera, mànager. I avui refaríem un poc. Ja que ens hem entrat en bastant. No sé si serveix d'algú. No sóc argentí, però no sé si hi haurà favoritisme per entrenar aquesta selecció, això no ho sé. I com que em faria molta il·lusió, m'encantaria entrenar la selecció argentina. La selecció argentina. En teoria soc jove, el més jove, el 85, i el meu aniversari. Ja està. Anem a entrar a Anglaterra, com fem fins ara. I entrarem al Yeovil. Sí. Firmem amb el Yeovil. I ja està. El favorito de l'afició, vale. Em diuen que hi ha molt merchandising, vale? Que venen moltes samarretes i tal d'aquest davanter, vale? Que un jugador contament tot cada vegada jóvenes, vale? Perfecte. Hem d'apostar molt pels joves, vale? Hem de renovar el contracte del Meden per 3 anys, hem d'evitar el descens, esperem que no. I negociacions contractuals, vale. Res. Bueno, aquí hem de... Bueno, si no ens posem el xico aquest, que és com cafè. És el que... Bueno, Vincenzo és el que més sabem, o sigui que... Vinga, firmem. Va, fem amistosos. Aquí has de triar un equip. Jo faré a lo random. Segurament no m'acceptaran un. La Lliga menys. El Barça. Tu vols que m'accepti el Barça? Vols que m'accepti el Barça? No m'acceptaran. El Màlaga. Bueno, el Màlaga ja ho veig. No veig ningú. La votació d'entrades farem un 50-50 i jugaria jo a aceptada, perfecte. Ja tenim un amistós. Ja. Bueno, la Lliga polonesa, a veure, aquest. Aquí sí que guanyaré jo, ho sento, i de visita. Rechaza. És que s'han guanyat. Necessitem diners. Jugadors, vale? O sigui que gent del nostre... Vale, acceptada. I... tercera divisió anglesa, a veure si està aquí, Millwall, i a veure si s'han 3 partits amistosos, només ens ha rechaçat només ens ha rebutjat el polonès, així que partit amistós amb el. Vale, el primer que vull fer és mirar la plantilla. Vale, tenim un porter bo, podríem dir. No està gent mal. Eileen, potser aquest és el de... Potser que aquest sigui el de... Hola, diu... Sí, Eileen. Però pot ser. Webster, vale? Depèn de com la tingui, pot ser el...
sí. Vale. I el Maccabi és el aquest no és el Lali. És el Esquerra. Dawson no. Vale, no sé, no. Veig sobretot falla molt la lateral esquerra i el pivot. Edwards en feia bastant també. El pivot d'esquerra no està mal, Foley podria estar bé i Ngoy Maiden perfecte. Ara de substituts anirem al Down. Porter suplent potser necessitaríem. Bueno, mira, aquí està. No sé què, per què no està de titular o de suplent. Després està el Tate, Gran, és que el Tate és millor, Vale. Però el Midors és lateral dret. Si posem lateral esquerra, va, no funciona. Va, el Tate és millor dels centrals. Bueno, no passa res. Poder si ho arriba, llavors. Bo, el canvi d'aquest no sé què és. I què? Canviem les coses i un davant més de la vale. Ja estaria. Vale, alineació. Vale, espera, les opcions d'aquestes, partits de 3 minuts i en... començarem a... Jo faria professional. Comencem amb professional. I si veig que... Bueno, posa una FIFA. Si veig que és molt fàcil... És que és molt fàcil, doncs ho pugem. Jo que és molt fàcil. Prefereixo pujar el titular que la Sarri. Que dic que estàs millorant o què? O que jugues bé. Vale, anem a veure. Una cosa no m'ha quedat clara és on està la cantera. Aquí, acadèmia. Vale, aquest m'han dit que podia ja posar el primer equip. Sí, a veure, a l'esquerra, com que de media no hi ha entenem. Vale, aquí és pagar. Els jugadores, yo enviaría una a África, posición cualquiera, me pediría un delantero. Una jugada ràpida, és la més barata i no sé quants diners tenim, però estic segur que no tenim ni el traspàs ni el dinero. Ho posa aquí. Fondos. 540. Bueno. 6.000 euros i ensenyar poquíssim. Podria haver sigut més. No tenim un duro. Hem de mirar. Bé, jo em compte el Màlaga. De la Màlaga. Anem a veure si podem guanyar aquest partit. Jo realment espero poder guanyar-lo. Que no sigui molt fàcil ni també molt complicat. Pensem que el Màlaga en aquest moment jugava a primera divisió. No sé si és el moment de l'Euro Màlaga o crec que és un parell d'anys després d'aquell Màlaga que va jugar Champions. Sí, anem a mirar. Vinga, bueno, ja el primer pas, el lateral esquerre, no és el nen, no l'he... Bueno, com heu pogut veure, no l'he posat. A veure, Sassol, el xut. Paradón. Ha salvat el porter del Màlaga, tio. L'ha salvat. Y el balón sale a córner. Bueno, aquí Manolo Lama, que encara estava. Sensacional la salida del guardameta.
Una mica malament. S'hauran de practicar una mica les corners. Sergi Darder, no sabia que això tan m'agrada. Santa Cruz. A veure, em sonava, però Está no... solo en el área. No me Santa había Cruz. Vaya chutazo. Qué poco ha faltado. Xuta Muy de cerquita del gol, rozando el Ja m'he palo. fàcil Pero muy ficar-la que cerquita de feia verdad, ràpid. Però bueno. Nosaltres hem tingut la nostra, hem tingut la seva. Per ara, bastant igual. Vinga, va. Edwards. Pues, ningú... Bueno, jo vaig mirar els jugadors al Màlaga, a veure si coneixo algun més, però... Sembla d'Arder no tenia present que havia jugat al Màlaga. El árbitro concede golpe franco No directo. sé la veritat. No sé la veritat. Ojo, però ve ràpid que el porter... Ja està tornat al porter. Vamos, Dawson. Antunes, aquest jugava al Getafe. Sí, és ell, clar. Lateral esquerra, Centra. és del Getafe. Ho passa enrere? Corner. Una altra vegada córner, ojalà. El asistente Con dice la que bola, es espera. córner. Jo el córner no sé realment què fer. A passar en curt. Ha optado por sacar el córner en corto. Mira, el bo és que veig que t'ensenyen quan un Despeje jugador de la se'n fora de joc. defensa. El xut, vamos! Gol! 1-0. Dawson. A més, aquest Los que locales no están el dispuestos. migcampista que ha posat és el Vamos a banquet. milanar. Con esa ventaja, No intenta muchos se el les tienen que Tate, torcer las però cosas després para ha marcat no el ganar hoy. Dawson. Que Demuestra bé. una maestría que no está al alcance de Bueno, cualquiera. marcar així, d'un córner, mira, ja se l'han trobat les córners. En curt. Que bien ha recuperado. Ah! El control, s'ha anat el control, s'ha anat. S'ha manat ara. Camacho. Santa Cruz. Vale. Som-hi. Bona robada. Bona Tate. Bé, per ara, bastant El bé. defensa llega antes. Pensava que seria un horror i que ens guanyarien. Però Carrera bueno, del central depèn por de... la banda Si derecha. guanyem de 3 o de més, pues Duda. ja fico... Ui, Tiene que superar al calla. guardameta. Mío, calla, Gol, perquè gol, te van a gol, empatar. gol, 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 Bueno, gol, és un gol. amistós, eh? Con Realment este no gol importa, se sinó vuelven a la meter en el sensació de veure com partido. juguem. Vaya pepinazo, no le asusta tirar de lejos y todos Venga, va. podemos ver por qué. Menuda Ja tens. escapada que acaba de hacer. No ha mirado Vaig atrás ni provar un segundo. fora de càmera del joc i et dic que, a veure, el joc està bé. El balón llega a El la problema és que quan delantera. arriba l'afegit sembla que siguin 90 minuts afegit. Et posa un i estàs 20 minuts amb l'afegit. Y encima va adentro, yo ya me corto las Estás venas. Llevaba mucha molta estona velocidad. amb Lo que hace l'afegit. falta es que siga intentándolo, porque este ha I a sido un més, com que disparo no et realmente posa bueno. el... No tiene pelo, pero el- Dios mío de mi vida, et posa cómo quants dirige minuts hi la ha pelota afegit, con no la et posa el marcador. cabeza. Vull dir, ho has de mig calcular tu. Claro. I quan et posa un minut d'afegit Es i en como Gary realitat Cooper són ante dos el reals, peligro. ui, que fort. El balón sigue suelto. Ara veureu a la mitja part. Ja, abans de la primera meitat. Saca el portero. Si es pot... Bueno, calculant-ho, més o menys un minut del joc que serien Qué bien está hoy la defensa, no como el otro com a día que molt cantaba 20 por Soleares. segons, 15 segons reals, no? Si són 3 segons, 3 minuts per part, Hace con ellos lo que quiere. poden ser 15 Despejando. segons. Sí. Señores, es una sombra este hombre. No permite que el Un delantero la minut. toque. Veus? Ah, amb dos afegit. Veus? No em posa l'afegit. El colegiado dice que no ha visto nada ilegal y ordena Muy seguir bien, el pues juego. quan han La afegit, verdad però es que no- la entrada ha sido muy No peligrosa. el temps. Ara que han passat fins a Ojo, que va 30 pegadito, segons, pegadito a la banda. Qué bien Vamos se para. pega. Desde ahí no se le puede marcar un gol a un buen portero. Tardaremos en olvidarnos de este disparo. continua passant el temps. Termina la Apita. primera parte con tablas Però en el marcador. 20 Empate a minuts. 1. Ben bé, Seguro que vull esta dir que segunda l'afegit... parte nos depara mucha emoción y buen juego. Podríem dir que sí que són minuts reals. No els 15 segons que havíem calculat. Ui, vigila... Sin duda podrà definir. Bé. Genesi, aquest em sona d'algo, no sé de què, però em sona. Segurament ha jugat a algun equip de... No a la Premier, però a segona divisió, pot ser. Podríem buscar-ho. Jo tinc a més moltes esperances en Mira, el el davanter. árbitro le apercibe. La entradita tiene miga. Apuesto a que esto va a ser gol, Manolo. Me fío mucho de estos Amb el Meiden, lanzadores. que sembla bo.
Han xutat una falta amb... O sigui, Garnacho. Bueno, no sé. Va a tirar a puerta. Una miqueta, Le ha faltado una mucha miqueta, definición, una pero miqueta. bueno, lo ha intentado al menos. Las oportunidades a balón parado no tienen Venga. precio, así que deberían haber aprovechado mejor esta. Hauríem d'haver aprofitat més. Santa Cruz. Ui. Ui. Dios mío de mi vida, se ha jugado la pierna, pero le ha salido bien. Ha sortit bé, ha sortit bé. Mira, en un contraatac d'aquests és quan pot venir el gol, perquè els defenses Túnez. es podrien despistar. O aquí. Si no vas contra el jugador, en Va Gogo muy potser bien por millor, arriba. Camacho, no Garnacho, posa. Mare meva. És que em tapava de El la portero falta. es el último Xuta. obstáculo que le separa del gol. Però Ha impactado en el fora. guardameta. Ha anat millor del que em pensava. Ha anat millor del que em pensava. Entra Portillo? Potser si Si el saca un Getafe buen també. córner, medio gol. Mira, mira. Entrega en corto a su compañero. Que bé. Passarà? Pierden la bola. Uf, no estava atent aquell, no estava atent. No passa res. Bueno, a mi hem trobat una manera d'efectuar bé els corners. La defensa no puede Curti, perder de vista ese balón. A xuti. Jesús Gámez. La defensa está muy seria. Bona defensa ara. Sí, deu ser el del Getafe, deu ser Portillo, el del Getafe. ¡Qué magnífico Que no, remate! no sé on està, Crec que estava a l'Almeria o alguna així. Es un crack si el portero no lo evita. Però ha fet Tocó ruta el per último al Andalusia. defensor y por tanto, Málaga, córner. Almeria. Va jugar al Getafe. Córner en Doncs corto. és Desde ahí Madrid, la suele però poner bien, a ver qué tal lo hace Manolo. Ahora a ver si es capaz mira, de està escoger en bien el fora, pase. està en fora, això. Despeje Podria haver passat, contundente. no s'ha entrat. Ui. Bé, minut 77, això acabarà 1-1. No sé si fer penaltis, si em deixa, no sé, no he empatat mai un amistós. A FIFA 14, clar. Segurament em donarà l'opció aquella de penaltis, gol d'oro, terme de Jesús empate o Gámez. pròrroga. I com que no sé parar penaltis, doncs segurament, com que és un amistós a més, posem terminal com a empat. Una miqueta Los abans de jugadores deben de despedir. tener la mente más fría. Tremangi, No se puede offside. conceder una falta al borde del área estando tan cerca del final del Una partido. mica només. A veure si hi ha temps i podem guanyar el partit. Va, Engu. Maiden. Una buena ¿Vamos? oportunidad ante la puerta. Sí. Chuta. ¡Qué Chuta. bien lo- ¡Gol! ¡Vamos! Ha marcado en los ¡Vamos! últimos segundos del partido. Vámonos. Qué gol Quin tan gol, importante madre que mía. deja la emoción en todo lo alto Qué justo bé, para quin la recta gol, quin final gol. del encuentro, Manolo. Vamos a ver cómo defienden el marcador. bé. Si atacando o trabajando defensivamente. Bueno, a veure, és un amistós, vull dir... Però mira, si Duda, anem al a Màlaga... pesar de la distancia, parece que se dispone a Anem al Màlaga, que golpear. la primera. Vamos. Mira que millor. Mira, dos afegits. No sé a qui l'ha passat. Què fa? Jo no he fet això. Recoge el balón dividido. Això ho tinc claríssim. Jo això no ho he fet. Qué buen saque largo del portero. No m'agradaria que ens marquessin. Da la pelota. No m'agradaria que ens marquessin. Santa Cruz. No m'agradaria que ens marquessin. El portero es único y Bona, Eduardo. tiene que intentarlo. Bien, Qué rápido estuvo, le quitó bien. la cartera. I aquí s'acaba, no? Perdona. Santa Ai, ai. Cruz. Ahora, Le ha robado la offside. cartera en un santiamén. Molt bé el porter, ens ha Empieza el salvat juego aquí. corto. Bé, Se consiguió. Han hecho Al valer su últim experiencia para segon, mantenerse però por bé, delante hem guanyat, hem en el guanyat. marcador hasta el S'ha último pogut suspiro. guanyar. Bé, com que s'ha guanyat justet, quan comencem la lliga ja ho veurem. Però, mira, et donen puntos de fama. No sé a què servirà això. Però bé, fins aquí el vídeo, anem a veure, hem perdut 62.000 euros. És que el patrocinador em sona molt poc.
Claro, és que hem pagat els jugadors, claro. També haguéssim perdut. Hem de canviar això de la... Hem de canviar això del pressupost, eh? S'ha de vendre. Mira, abans d'acabar, simulem aquest partit amb el Sachsenhausen, o com es digui. Simulació ràpida, així per veure què passa. 1-2. Uf, i el porter... Però no és que suspengui, no és que suspèn molt el partit, eh? 2,6. També el meu partit. Sí. No és complicat. Bueno, no és igual, és una mica. No ho farem. Hem perdut 4.000. Fins un en res. A veure, la meva directiva, tio, és que... A veure, que hem de la primera, però calma. Bueno, guardem carrera, moltes gràcies per el vídeo, espero que us agradi molt, li deixeu un like i si voleu subscriure-us, doncs teniu el botó a baix. Espero que ens tornem a veure molt aviat en un proper vídeo de la meva carrera FIFA 14. Esperem.